Tots situats a la dreta. Tots situats a la dreta. Tots a la dreta, per favor.
No, centro, a l'esquerra, a la dreta. Intenta fer el millor que es pot. Bon dia. Jo s'esperarà. Ja està bé, no? Sí, també. Ah, també sí. Pues, a veure, almenys que l'altre fem Van a Tarragona, o Valls, van a fer. Surt amb nosaltres. La roba... I ell sí m'ha pujat. I ens han pujat en tàrcia. No sé, tema de relació social. President de l'Ajuntament de Gràcia, el senyor Daniel Fabregat, la consellera de Cultura de l'Ajuntament de Gràcia, Margarida Manero, i el senyor Jordi Rovira, d'Esports. I hem de donar les gràcies, ja que vam venir al senyor Daniel Fabregat i el senyor Rovira, que la Volta Ciclista Gràcia estarà a totes les televisions d'arreu d'Europa, ja que la Volta Ciclista a Catalunya estarà a casa nostra. Aquesta festa del pedal, la festa del pedal, és organitzada per la Ciclista Gràcia.
preferiria que ho fessin i que ho fes ell, però és que té una altra feina i ahir nit, a les 12 de la nit, encara estava hàbil. Per tant, en nom dels ciclistes, Pasqual Maragall, felicitats i gràcies. Moltes gràcies al Club Pedal Gràcia. Bueno, ahir estava hàbil, però és que ara és de ser Montjuïc. De manera que... I Montjuïc fa pujada. De manera que me'n vaig cap allà. Molta sort, moltes felicitats a tots i molta sort al vostre club, perquè penso que és un dels que està portant endavant tot el tema del ciclisme des del punt de vista del poble. Moltes felicitats també al Mic Pérez Francés, que va ser el meu favorit una vegada que va quedar tercer de la Volta a França. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pasqual Maragall, que serà l'alcalde. L'any passat, fa 2 anys que va començar a fer trial, sí. El primer any Molt bé! Una pujada molt maca, molt neta, i una baixada molt... Està convalescent encara, encara està recuperant-se, ja fan això, proves d'aquesta de àcids perfectes. Això pujant de cavallet, imagineu. Aquest nen no necessita ascensor per pujar-se a casa. Molt bé, molt fort aplaudiment. Ara ens sortirà Albert Contel. Recordeu que esteu dient el campió d'Espanya del Trofeu Generalitat i campió de Catalunya i seleccionat mundial. Podeu veure que aquest títol ho ha aconseguit, però... Molt bé! Li agrada molt la bici, aquesta. Terra amb el trial 5, cap. Molt bé aquesta pujada. I ara farà una baixada segurament que al lateral. Ah no, vol sortir de l'altre cantó. Ojo la roda enrere. Molt bé. De Cerdanyola, del Prat, d'Esplugues, de Rubí, de Terrassa, de Sant Adrià, de Molins de Rei. Benvinguts tots a Gràcia amb aquesta festa del pedal. Sabeu que un dels orgulls que tenim els graciencs és de tenir les millors entitats d'arreu d'Europa. I una de les millors entitats esportives que tenim és el Club Ciclista de Gràcia. Avui us hem donat la benvinguda, han organitzat per vosaltres aquesta trobada amb tot el carinyo i tota l'afició. I són capaços encara d'organitzar moltes coses més, com la cursa, la marxa cicloturista que el Gràcia a una nova etapa. El món del ciclisme avui està aquí present a Gràcia i se sent molt satisfet de tenir-vos aquí entre nosaltres. Us desitgem una bona estada i sapigueu sempre que Gràcia us obre els braços. Amics de la bicicleta, Gràcia és vostra.
No marxeu ningú perquè hi ha un mandarín per cada club, hi ha un trofeig per cada club. I després hi ha un reparto que volem fer ara automàticament, un homenatge a les persones que durant molts anys han defensat el deport del ciclisme i a mesura que vagin passant els donarem un petit record d'aquesta 61a festa del pedal. Gràcies a tots vosaltres, repeteixo. Celestino Pietro, que rebrà el trofeig de mans de Daniel Fabregat, una preciosa placa. Celestino Pietro. Ara seguidament, trencacotxes. També ha rebut davant del senyor Muñoz. Francesc Tarragona. Francesc Tarragona. Guanyador del trofeig Jaume Andreu i del trofeig Colombo. Aquest davant del senyor Rovira i del senyor trofeig. Tarragona! ¡Vamos aquí, hombre! ¡Ay, hombre! ¡Venga, levanta! Gabriel Saura, que és el corredor i ara és el coordinador de ciclisme dels Jocs Olímpics, que al final ja tenim circuit a Sant Sadurní d'Anoia. Hem demanat al senyor Fabregat una placa, coordinador del Comitè Olímpic Barcelona 92, i que dintre d'aquest mes se li farà una carrera a les Corts amb l'homenatge. Alfred Esmatxes, tècnic de ciclisme en pista, gran excorredor. Ha sigut president de la Federació Catalana de Ciclisme i entrega al senyor Rovira i al senyor Daniel Fabregat. Sonia Julián, campeona d'Espanya de velocitat. Ha vingut des de Valladolid sense dormir. Sembla que hagi fet una carrera de bicicletes, però el que ve és que ve de Valladolid i sense dormir. Ha volgut estar aquí entre tots nosaltres dintre de la festa del pedal. Ara entregarem a Josep Pérez Francés, guanyador de l'etapa del Tour que va arribar a Barcelona. Josep Pérez Francés. Anem de mans de Daniel Fabregat aquesta placa. Josep Pérez Francés, que ens ha dit Pasqual Maragall, que era un gran admirador d'ell. Josep Pérez Francés. I ara anem a entregar la placa amb una persona que ha sigut guanyador del trofeu Mascarell, ha participat en voltes, llibres i és veí de gràcia i molt estimat. És el Toni Beltrán, el Carraca. Hem davant del senyor Muñoz, documentació d'aquest trofeig ben merescut del Toni Beltrán, guanyador del trofeu Mascarell, participant a voltes, giros i tours. Toni Beltrán, el Carraca. Hi havia convocat Joan Plans. El nen treu el número i aquest primer premi és un pernil ofert per l'Agropecuària de Guissona. El pernil és per gentilesa de l'Agropecuària de Guissona. El 809, 809. Els anàvem a dir, com ho vaig dir, els anàvem a dir que perquè el que el treu, una de les millors cerveses d'Europa, cervesa Estrella de Rotterdam, cal tenir estrella. A guanyar l'esport hi ha Coca-Cola, el plaer de viure, Coca-Cola és així. El 99, el 99. Un jabón
amb tota la col·laboració del Club Ciclista Gràcia. Moltes gràcies, senyor Sainz. Si no hi ha el senyor Minet, el delegat de Cervesa Estrella Brava d'Am, sisplau, el delegat de Cervesa d'Am, la placa commemorativa pel seu agraïment. El delegat de Codega Coca-Cola. No, senyor Minet, jo tengo una escola i aquí és una escola. Ah, no, és l'escola. El representant de la Creu Roja Espanyola, sisplau. El senyor Muñoz entrega amb una cantada senyoreta de la Creu Roja. Primer, el delegat d'Arbia. Gràcies per la seva col·laboració sempre amb el Club Ciclista Gràcia. I ara amb el senyor Jordi Muñoz, representant d'Autocars Canals. ¿Cómo va? ¿Cómo va? Tenim aquí a l'est. L'altre delegat que ens falta, sisplau, del TLC. Ara puja el de triomfalista. Ara podem aconseguir que el màster cicloturista el proper mes de maig. El senyor Cento. Bueno, és que jo l'accentuava perquè el veig tan gros que sempre l'he conegut coixí, però ara el veig gros. El Josep Médico, sisplau, que està aquí. El senyor de la cambra. El Club Ciclista Prat. Gravarà el senyor Ramon Giral. Que estaba enfocada ya. El senyor Ramon Giral, de l'agrupació Ciclista Prat, se li imposa ara la bandera catalana i gravarà també el trofeig. El Club Ciclista Canelles, Fernando Rubia, Club Ciclista Canelles. El senyor Fernando Rubia. No, gràcies. Què va tenir vostè? Tregui, sisplau. A ver, ey. Esport Ciclista Cerdanyola. Oye, ¿cómo es que no? Josep Andrés. Esport Ciclista Cerdanyola, Josep Andrés. El senyor Martí Flores vol pujar a la tribuna, sisplau. Bueno, el Casamitjana també ho fa, això, tu? Nico? Esport Ciclista Cerdanyola. El senyor Martí Flores, sisplau. ¿Tienes seguro puesto o qué? Guinaueta Forta, senyor Josep Lluís Cruz. Club Ciclista Molins de Vell. Club Ciclista Molins de Vell, Santi Prat. Club Ciclista Tibidabo, Marcelí Guillé. El Molins de Vell i el Tibidabo. Club Ciclista Tibidabo. Club Ciclista Esplugues. Esplugues i secció de ciclisme de la Unió Esportiva de Sants. L'Esplugues i el Sants. Puede poner a alguien aquí, que no, alguien del club.
Esport Ciclista Catalunya, Club Ciclista Mediterráneo. Sant Pere Nord, Licea. Ara anem per Sant Pere Nord i el SEAT. La SEAT. Club Ciclista Vitòria. La SEAT i el Victòria. La SEAT Victòria i ara preparats pel Palau i el Rubí. El Palau i el Rubí. El Palau i el Rubí. El Club Ciclista Rubí i el Gol Delegat. El Claramunt i el Provence Salern. El Claramunt i el Provence Salern. El delegat del Rubí, sisplau. El delegat del Rubí, senyor Carlos Iglesias. I el Provence Salern, Josefina Elorza. La senyora Elorza. El delegat del Rubí, sisplau, de IES. El Club Ciclista Provence Salern, on el president és el senyor Munt. La seva filla és la coloneta de la plaça del Diamant. El Sant Adrià, l'Edi Mur. El Sant Adrià i l'Edi Mur. Es queda l'Esport Poblet i el Sant Boi, que deuen de venir aquí a pujar de l'aviat al Fembrem. On vas ara? Ara que s'acabanya. El Sant Adrià, ara ens queda l'Edi Mur